A saber com està, en aquest cas, l'estat d'ànim a gran part de les cases del nostre país i, sobretot, també en aquells projectes solidaris que van sortint des d'aquesta demanda ciutadana, no? Des d'aquest crit que surt de la gent. Com, per exemple, el que ha iniciat l'actor i l'actriu Marc Clotet amb Natàlia Sánchez, la seva actual parella. Sí. Una iniciativa que es diu Jo me corono i que pretén, bàsicament, és recaptar fons per a l'investigació, per trobar una cura pel coronavirus. I hi ha hagut molts actors i actrius, com, per exemple, Pablo Echevarría, Joan Manel Serrat, o la mateixa Sharon Stone, que s'ha unit a aquesta causa. Per tant, podem connectar amb ells dos a Barcelona, que els tenim a Skype, i ens endinsem a casa seva. Què tal, Marc? Què tal, Natàlia? Natàlia, com esteu? Hola, bon dia, molt bé. Bon dia. Com dius? Moltes gràcies per rebre'ns. No, home, no. Gràcies a vosaltres per obrir-nos les portes de casa vostra. D'entrada, com va el confinament? La relació bé? Vull dir, perquè aquests dies també es posa a prova tot, eh? Exactament. Sí, estem treballant tant en la iniciativa que tampoc ens dona per molt més. O sigui que, de moment, molt bé. Això és bona senyal. Expliqueu-nos de què va, això. Doncs fa ja 10 dies vam tenir la iniciativa d'engegar una campanya solidària, que és el doctor John Colono, per recaptar fons per la Fundació i el laboratori que dirigeix el doctor Bonaventura Clotet, veient la situació dramàtica en la que ens trobàvem i la gran necessitat de recursos que teníem. Doncs ara a la tele i a mi vam dir que hem de fer alguna cosa perquè puguin avançar més ràpid. Un dia, més recursos és menys temps i la veritat, jo no he vist mai treballar el meu pare tant com ara i a tota la seva gent. Bàsicament, l'objectiu és aconseguir un fàrmac i una vacuna. Un fàrmac per intentar aturar aquest cop i la vacuna per a llarg termini poder extingir per totes aquest virus que ens està canviant les nostres vides. Heu aconseguit recaptar més... Digues, Natàlia, perdó. Perdó, estan en un assaig clínic que ha sigut el primer aprovat per l'Associació Espanyola del Medicament, perdó, i ja ho estan provant, tindran resultats en 4 o 6 setmanes i és molt prometedor. I per una altra banda, la vacuna, que també és top a nivell mundial i està sent molt elevada per tothom i de moment confien molt en que funcionarà. Sí, perquè la gent que ens està escoltant ho entengui. El meu pare porta més de 30 anys i tota la seva gent investigant la vacuna contra el VIH, que és un virus que muta moltíssim, molt complicat, i aleshores estan aplicant tot aquest coneixement que tenen a desenvolupar una vacuna que realment podrà ser efectiva per totes les possibles mutacions que pugui tenir el coronavirus, a diferència d'altres vacunes que s'estan tastant arreu del món. I això és el que la fa tan potent, perquè si ara tenim el Covid-19, pot ser que d'aquí uns mesos aparegui el Covid-20, Covid-21, i la vacuna amb la que estan treballant, que per això és tan important que puguin avançar ràpid, i que la gent pugui portar el seu granet de sorra, perquè si la porten, això implicarà poder anar més ràpid i avançar a molt menys temps, la vacuna podria fer front a totes aquestes possibles mutacions i acabar amb el coronavirus d'arrel. Si hi ha algun espectador que ens està veient i diu jo també vull contribuir d'alguna manera a ajudar el Jo me corono, el Joan Corono, com ho pot fer? Poden entrar a la pàgina web joancorono.com i allà, de manera molt senzilla, poden fer la seva donació. No hi ha donació petita, o sigui, el que cadascú pugui i el que no pugui ho pot compartir, que també és molt valiós. I res, qualsevol ajuda és importantíssima i és fonamental per ells. I ara assegurem que, o sigui, les 150 persones, de veritat, estan treballant com mai. Jo mai he vist el meu pare treballant tantes hores, tan esgotat per la situació dramàtica en la que vivim i tan preocupat per intentar solucionar-la i poder tornar a la normalitat. Aleshores, que per favor, que tothom que ens estigui veient i pugui, que porti el seu granet de sorra, que per petit que sigui, serà gegant i entre tots farem aquesta muntanya que hem de construir. No sé si, a més, amb tot això que estem vivint, Marc i Natàlia, com a actors, com a professionals de l'espectacle, diguem-ne, esteu trobant dins vostre més ganes d'expressar-vos, de manifestar artísticament, o al contrari, us està deixant encara més abatuts, de no teniu ganes de fer res? Jo és que, de moment, estem tan concentrats en això que no podem tenir el cap en res ara mateix, ni de feina, ni res creatiu que no sigui per ajudar, perquè la gent que ens traurà de tot això, que són els mèdics, sanitaris, científics, investigadors, s'estan deixant la pell 24 hores al dia i llavors sentim que la nostra energia ha d'anar tota cap aquí. Doncs focalitzeu-la bé, de fet ja ho esteu fent, nosaltres en fem altaveu, ho compartirem també a través de les xarxes per si hi ha algú que s'hi vol sumar i vol contribuir-hi també. Han recaptat ja 1 milió d'euros, estan continuant recaptant diners perquè pugui tirar en marxa aquesta investigació. Marc i Natàlia, moltes gràcies per acompanyar-nos aquest matí a Planta Baixa.